És la meva segona casa, Sant Andreu, perquè ja et dic, des dels 12 anys que he estat aquí cada dia i des de les 5 del matí era com si fos el meu poble, no? El meu barri, no? I lògicament sorties dels entrenaments i t'anaves al cine o t'anaves a qualsevol lloc amb els amics quan tenies així, quan eres jove, no? I el valor, el caliu aquest humà, no? El pròxim, no? Familiar, és amb el que em quedo, no? Estudiaven aquí, vaig fer el batxillerat jo aquí a Sant Andreu i tot el tema de llibres que necessitava pel batxillerat i després posterior de l'INEF doncs havia vingut aquí i bueno, sempre me'ls aconsegueixen i superràpid d'un dia per l'altre, com aquell que diu quasi. I mira, així és molt acollidora, no? Tenen de tot i la veritat que són superagradables i bueno, doncs aquí és un referent, no? D'on compro els llibres. I anem a la grangeta o, si més no, jo per esmorzar o així vaig cap allà i normalment són rotllo entrepans i ja fan plats amb tapes i això, que també estan molt bons, però també és prendre alguna cosa. La tranquil·litat que tens allà a la plaça de les Palmeres, just que tenen allà les taules i, bueno, i sempre coneixes algú del barri que et trobes per allà o se sent amb tu i molt familiar i lògicament amb el Carles, doncs, que ens coneixem de quasi bé tota la vida d'aquí al club. Vaig fer el batxillerat allà. Just quan jo vaig començar en el col·legi Closa, es va parlar i es va arribar a un acord, no? Ens faciliten moltes coses, ens aplacen exàmens, et cuiden una mica més, no? Et mimen més que en altres llocs, no? I la veritat, doncs, que s'agraeix, no? Anem així amb tot de competicions cap de setmana i si a sobre els estudis, que lògicament tothom ha d'estudiar i tothom vol estudiar, però no t'ajuden com t'haurien d'ajudar la majoria de llocs, no? I aquí amb el col·legi doncs, tenim aquest avantatge i la veritat que és d'agrair. Estava a la primera, però era perquè ningú es vol ficar i allà al final ja acabes el típic, no? Parlant i tal, i jo, clar, jo tenia que prestar atenció a les classes perquè no tenia temps d'estudiar a casa, quasi, no? Amb els entrenaments. I llavors, si aprofitaves ja les classes, doncs tenies molt guanyat, no? Però no era el típic empollón. He obert moltes vegades la piscina. No jo concretament, sinó l'entrenador i tal, però hem vingut els primers quan encara no hi ha ningú. Llavors vas veient com comença a funcionar tot el club, no? Els socis matiners, no? I tota la gent com es va movent, no? I com a clubs de socis això és molt, molt familiar. Trobes socis que hem anat creixent junts o gent gran, i l'avi Joan, que just ara l'he vist que es tirava a l'aigua. Són estar rondant ja els 93, 94 anys, i l'home ve cada dia a nedar, i bueno, ens coneixem des del principi, no? I allò, canviant-nos amb el vestuari, vas a nedar, a veure si et guanyo avui, eh? I la veritat que és el caliu aquest. Doncs aquí està la prova, no? Dels jocs. Això va ser tot començant als 17 anys, quan vaig començar a anar amb les competicions internacionals amb la selecció espanyola. Vaig veure els cracs a nivell mundial que portaven els tatus així d'haver guanyat les Olimpiades o va participar a les Olimpiades, no? Això és un tatuatge que es fa bastant, que té bastant així de història, de si participes, doncs te'l fas.